Molt bon dia, sigueu benvinguts i benvingudes. Avui, dimarts 22 de juny, a Entre Comarques, l'espai que vos actualitza tota l'actualitat i la tradició de Ribera, Horta i València. I avui, què es celebra? Avui és una nit molt màgica. Avui és la nit de Sant Joan. Així és. La nit de Sant Joan, una de les celebracions més emblemàtiques i populars del calendari festiu valencià. Cada 23 de juny, milers de persones es reuneixen a les platges, places i carrers per donar la benvinguda a l'estiu en una nit plena de simbolisme, tradicions i convivència. Les fogueres, la música, els sopars a l'aire lliure i els tradicionals rituals vinculats al foc i a l'aigua converteixen esta cita en una experiència única. Des de fa generacions, la nit de Sant Joan s'associa a la renovació, als bons desitjos, a l'esperança, amb costums que conviden a deixar arrere allò que ja no es necessita i encara una nova etapa amb il·lusió. Més enllà del seu caràcter festiu, esta celebració forma part del nostre patrimoni cultural i continua reunint persones de totes les edats al voltant d'una tradició que es manté viva any rere any. Avui, dimarts 23 de juny, és la nit màgica, la nit de Sant Joan. I quin temps es va acompanyar durant tot el dia? Doncs vos ho actualitzo de seguida. Avui, 23 de juny, ens espera una jornada marcada pel temps estable i per unes temperatures ben elevades. En la línia dels últims dies, el cel es mantindrà pràcticament ras durant tota la jornada, amb domini absolut del sol i tan sols algun interval de núvol poc important que no tindrà cap conseqüència. Les temperatures continuaran sent protagonistes. Les mínimes han deixat una matinada càlida, amb valors pròxims als 24 graus a la costa, mentre que durant les hores centrals del dia els termòmetres, atenció, arribaran als 35 graus en molts punts de València i de les comarques pròximes. La sensació de calor serà intensa, especialment entre el migdia i la primera hora de la vesprada. Davant este episodi de calor es recomana beure aigua amb freqüència, evitar l'exposició directa al sol durant les hores de màxima insolació i prestar especial atenció a les persones majors, xiquets i a aquelles persones més vulnerables. De cara a esta nit, la nit de Sant Joan, les condicions meteorològiques seran excel·lents. El cel continuarà clar, no s'esperen precipitacions i les temperatures es mantindran agradables a la vora de la mar, amb un ambient plenament estiuent que afavorirà les celebracions a les platges i als espais oberts. Nit màgica i també, per què no, anem a fer un programa màgic. Començarem parlant d'un tema molt important avui així a Entre Comarques. València s'ha convertit en un dels grans centres tecnològics de l'ONU a tot el món. Des de la base de Quart de Poblet, més de 700 professionals donen suport digital a les missions de pau i organismes internacionals que ara també acullen el nou laboratori de governança de la intel·ligència artificial per a la humanitat. Connectarem amb Letícia Álvarez, encarregada de comunicació de l'ONU per a Espanya, per a que ens actualitzi tota aquesta informació. I després parlem amb Antonio Merino, referent d'ocupació en el Pla de Resposta a la Dana de Creu Roja, on s'ha posat en marxa un taller d'emergències dirigits a empreses per a millorar la seva preparació i capacitat de resposta davant situacions de risc, com una dana. La iniciativa ofereix formació pràctica, eines de prevenció i un kit d'emergència per a reforçar la seguretat en l'àmbit laboral i també vindrà per a donar-nos els consells estos d'emergència. Passarem per últim i no menys important, parlarem d'art. Un art que naix a l'atelier ací a Alzira, ja que s'ha consolidat com un espai independent de referència per a l'art contemporani, impulsat pels artistes Cristian Lafranchi, Maurice Bossa i Vicent Balaguer. El projecte aposta per la investigació artística al voltant de la sostenibilitat, l'abstracció i els processos de transformació. Tindrem així a Cristian Lafranchi per a que ens posi al corrent de tot este art sostenible. I tenim la pregunta de la setmana molt estiuenca, on la podeu trobar al nostre perfil d'Instagram, Grup Televisió. Punxeu ahí a la història i vos apareixerà, igual que així apareix així baix. I quina és? Vos ho dic de seguida i ho podeu llegir. Què és el que més t'agrada de l'estiu? Jo ho desvelaré més avant. Vosaltres podeu aprofitar ara que anem a fer una pausa per a contestar-me. En un 3 i no res, comencem en Entre Comarques.
I comencem este dimarts 23 de juny parlant d'un tema molt important. València s'ha convertit en un dels grans centres tecnològics de l'ONU al món. Des de la base de Quart de Poblet, més de 700 professionals donen suport digital a les missions de pau i organismes internacionals que ara també acullen el nou laboratori de governança de la intel·ligència artificial per a la humanitat. Anem a connectar directament des de València a Brussel·les. Tenim a Leticia Álvarez, encarregada de comunicació de l'ONU per a España. Leticia, muy buenos días. Buenos días. Buenos días. Me estabas diciendo que qué envidia de tiempo tenemos aquí, porque allí se ve que no hace... ¿Qué tiempo tenéis allí? A ver, estamos en una ola de calor también aquí. Lo que pasa Vale. es que no solemos ver el sol mucho, así que está todo nublado y bueno, si te digo que durante el año podemos tener no más de 10 días de sol, no te mentiré. Bueno, Leticia, hoy aquí es la noche de San Juan, te vamos a enviar toda la magia y todo ese calorcito en esta entrevista. Gracias, sí, porque lo echo mucho de menos. Venga, adelante. A ti. Bueno, sabemos que mucha gente desconoce que uno de los principales centros tecnológicos de la ONU está en Valencia. Por eso te tenemos hoy aquí. ¿Qué papel desempeña exactamente? A ver, la base de Valencia ahora se centra básicamente en dar soporte técnico y a todas las misiones que tenemos de la ONU, junto con Brindisi, el centro de Brindisi, y nos permite llegar los primeros a zonas de conflicto, mantener la seguridad, también seguridad a nivel de ataques que recibimos todos los días en nuestras plataformas. Trabajamos con la inteligencia artificial, con proyectos de robots en algunas de las misiones y todo eso. Tenemos un centro de datos en Valencia que trabaja 24 horas, que por ejemplo está hermanado con Brindisi, con Italia, y durante la DANA, gracias a toda la tecnología y todo el sistema de conexión que tenemos entre los dos centros, nadie en la ONU se quedó sin ningún tipo de prestación para monitorizar misiones de paz, por ejemplo. Y eso es bastante importante y muy poca gente lo sabe. Están 24 horas trabajando desde la base de Valencia y ahora esta base está creciendo. El Gobierno de España y también la ciudad de Quart de Poblet están apostando por Naciones Unidas y cada vez tenemos más agencias y más proyectos a nivel tecnológico que están mudándose a la base de Valencia. ¿Qué servicios se gestionan desde Quart de Poblet para todo esto lo que me estabas contando? A ver, muchos de estos servicios son servicios internos, entonces es un poco complicado de explicar. Toda nuestra parte de pagos, de recursos humanos está gestionada desde ahí. Pero luego también están muchos servidores de agencias como UNICEF, como ACNUR, muchos centros de datos de la Organización Mundial para los refugiados, es que a veces los acrónimos en inglés y en español me bailan. Tranquila, bueno, entendemos mucha distancia, o sea que tranquila. Sí, no, pero están muchas bases de datos de las misiones a nivel migratorio, también se analizan datos en estas misiones de consumo de agua, consumo de electricidad, todo para que ahorrar lo máximo posible y dar la mejor y la más eficiente respuesta humanitaria en primera línea. Entonces, todos esos servidores que están allí, están basados en Valencia y dan soporte a lo que hoy es la ONU y es tan complicado a veces de explicar con proyectos transnacionales entre distintos gobiernos y entre con otras organizaciones que permiten, a día de hoy, nos permiten intentar llegar donde nadie llega. Leticia, hablábamos de 700 profesionales. ¿Esta cifra es correcta? Sí, y está aumentando. Bueno, ahora no te puedo decir con exactitud el número de personas, pero está creciendo. Sí, hay 700 profesionales nacionales e internacionales que están en Valencia y muchos han venido o tienen que venir como parte de ese proyecto de recolocación que está haciendo ahora la ONU para hacer que llegue a todas las partes del mundo y no esté tan centralizada en Nueva York.
Leticia, ¿cuánto tiempo tiene esta base de Quart de Poblet? Bueno, yo no estaba en la ONU cuando esta base empezó. Ujú. Tiene más de 10 años. Fue Vale. Ban Ki-moon quien fue a poner la primera piedra y ha crecido poquito a poquito y ha crecido también en su colaboración con el Ayuntamiento de Quart de Poblet y también haciendo proyectos con Quart de Poblet y con Valencia. Tenemos, por ejemplo, para que lo sepan los vecinos, hay un concurso de robots que hacemos para los niños todos los Mm. años y es muy interesante porque es de robótica, vamos a los colegios, ellos tienen un kit, ellos montan un robot y simulan lo que son las fases y algunas de las actividades que nosotros hacemos en las misiones de paz. Por Ujú. ejemplo, un desminado, llevar comida desde el punto A al punto B, todo eso que es la práctica realmente de lo que hacemos en Naciones Unidas y que la gente no conoce, eso lo ponen en práctica los niños de la Comunidad Valenciana. Y es muy interesante. Entonces, poco a poco estamos ampliando más esta colaboración a nivel regional y local, que es tan importante para que la gente sepa que estamos ahí y que bueno, que también hay un futuro laboral ahí cerca. Ujú. Que la gente lo sepa y también la gente que nos está viendo ahora, porque ¿qué supone tener estas bases tanto en Valencia como en Quart de Poblet? Bueno, supone para los trabajadores de la ONU, desde luego, Valencia es uno de los destinos preferidos Ujú. por la gente, por los servicios, por el apoyo que da Quart de Poblet, por el apoyo que da España. Para ellos es, y también por todo, por la sanidad. Entonces, Ujú. España es uno de los países más valorados en ese aspecto. Y luego, a nivel local, supone también muchos acuerdos con universidades, con la Universidad Politécnica de Valencia, y que todos esos jóvenes vienen a algunas ferias a mostrarnos sus proyectos, sus robots, sus aplicaciones a nivel humanitario de todo lo que están estudiando. Y eso es muy valioso porque al fin y al cabo es poner en práctica la teoría que llevas durante años en un ambiente real que va a servir para algo. Y eso es, yo creo que para un estudiante muy importante. Yo cuando estaba estudiando necesitaba poner en práctica lo que era el periodismo, y supongo que igual Ujú. que tú también. Y para ellos es un... Muchos de ellos también acceden y pueden acceder al mundo laboral en Naciones Unidas. Totalmente, totalmente. Me gustaría que nos contaras así qué es Brindisi. Ah, Brindisi. Brindisi es la base de Italia, que está hermanada con Valencia, y ellos se dedican más a la parte logística. ¿Vale? A la parte, sí, a la parte de llevar todo el material, a las misiones. Valencia se está dedicando más a la parte tecnológica y Brindisi más a la logística. Y los dos centros están hermanados bajo el amparo de Brindisi y trabajan eso, dando apoyo logístico y tecnológico a la ONU y a las misiones que hay en África. Y aunque sean los grandes desconocidos, Ujú. porque son como tener derechos humanos, por ejemplo, que está en Ginebra o en Nueva York, que está la gran base, son nuestras bases, porque sin apoyo tecnológico y logístico la ONU pues no sería nada. Ujú. Leticia, te preguntaba sobre la base esta Brindisi de Italia, porque durante la Dana ya sabemos que lamentablemente las bases de aquí se quedaron un poco incomunicadas y gracias a esta base, cuéntanos. Bueno, gracias a esta base y gracias a la base de Valencia, a todos los técnicos 24 horas que se quedaron allí, muchos durmiendo en el tejado, que hicieron el paso de unos servidores a otros, a todo el sistema, que esto seguro lo pueden explicar ellos mejor y que me perdonen si me están escuchando, pero a todo el sistema que ellos han creado y han mantenido, que les permite tener una autonomía de creo que hasta 4 horas, y eso les permite desconectar a Brindisi. La base de Valencia estuvo afectada, sí, pero nadie en la ONU lo notó, ni Ujú. en las misiones ni en la respuesta humanitaria, pues en sitios como por ejemplo Ucrania. Nadie notó que eso estaba pasando gracias a los profesionales de Valencia y a todo el sistema que han creado aquí en Valencia. Sí, importantísimo. Leticia, ¿cuál es el perfil de estos profesionales?
A ver, pues hay de todo. Sobre todo son perfiles técnicos, Ujú, pero también hay administrativos. Hay que llevar toda la parte administrativa. Están los puestos locales, que en Naciones Unidas son en nivel G, y los puestos internacionales, que son nivel P. Entonces ujú, hay pues ingenieros, informáticos, toda la parte de IT, pero también hay abogados, gente de económicas, incluso de comunicación, aunque no hay mucha, pero también tienen parte de comunicación de redes sociales, hay gente especializada en protocolo, ujú, eh, pero más que nada es un perfil técnico lo que se busca en Valencia. ujú. Me gustaría que nos contaras la misión concreta del Laboratorio de Gobernanza de la IA para la Humanidad. ¿Qué Mira, misión? ahí os voy a lanzar Sí. una petición que es que en un futuro podemos hacer que, para que entrevistéis a Ana. Ana es la que lidera este laboratorio, es española. El laboratorio se ha creado gracias a la colaboración del Gobierno de España Ujú, y están ahora despegando. La parte que está en Valencia tienen 4 trabajadores y quieren ser una plataforma, porque la gobernanza de la inteligencia artificial no es fácil y todos lo sabemos porque hay distintos países con distintas propuestas y la ONU son 194, si no me equivoco, países del mundo. Entonces es incluso más complicado que a nivel de la Unión Europea. ujú, Este laboratorio lo que intenta es crear una mesa de diálogo entre todos ellos para por lo menos sentar las bases de lo que va a ser el futuro y luego poder crear aplicaciones y distintos recursos. Pero es verdad que a nivel de la ONU se está haciendo mucho en inteligencia artificial, se está utilizando la inteligencia artificial para medir, por ejemplo, desde Valencia hay uno de los trabajadores que me explicaba que él mide cuánto consumo de agua tienen las misiones y en cuanto se detecta un aumento se investiga por qué y eso les permite llegar mejor al presupuesto y gastar en otras cosas. Se está utilizando la inteligencia artificial en la ONU para elevar la eficiencia de cada una de esas misiones. Eso también es muy importante y se puede trasladar al exterior, al sector privado y se colabora con el sector privado. No es algo que solo haga Naciones Unidas. Entonces, este entramado es tan complicado que ahora se han sentado esas bases porque España ha apostado por la inteligencia artificial, pero bueno, va creciendo poco a poco y yo le voy a decir a Ana que se siente aquí con vosotros y ella, que es una experta mundial, por eso está liderando este laboratorio, que os cuente todo. perfecto, pues ya sabes que Ana está aquí invitada. Leticia, hablando de la inteligencia artificial, que también me gusta que nos demos cuenta de que tiene sus cosas así, de no abusar mucho, pero en este caso está ayudando muchísimo. Sí, bueno, nosotros bueno, la ONU está utilizando la inteligencia artificial para proyectos, por ejemplo, de respuesta a catástrofes ambientales, como puede Ujú, ser una DANA, que ocurren cada vez más, cómo mejorar esa respuesta o cómo anticipar lo que puede ocurrir también. ujú, Se está utilizando a nivel migratorio para medir todas esas personas que están cruzando fronteras y cómo anticipar lo que pueda ocurrir para dar una mejor respuesta y estar en el lugar antes de que ellos lleguen. Se está utilizando también, hay un UN Maps, que es como ujú. Google, y, Sí, y ahí se llega a todas las partes del mundo y a la respuesta humanitaria y se utiliza mucho por todas las agencias, no solo por Naciones Unidas, pero también por todos nuestros socios humanitarios y también por los gobiernos que forman parte de estos proyectos, porque Naciones Unidas son todos los gobiernos juntos. mm, Entonces, se está avanzando muchísimo en inteligencia artificial a nivel de la ONU, no solo por la parte de los derechos humanos, que también se está haciendo desde Ginebra un análisis y se está intentando hacer hincapié en que esa inteligencia artificial tiene que ser de todos y para todos, no solo para ujú, algunos y para algunos casos. Aparte de eso, hay unas
consecuencias muy prácticas que también se están desarrollando y en los que, aunque no lo parezca y se pueda creer que Naciones Unidas es un centro solo de diplomacia, Naciones Unidas está liderando también esa transformación tecnológica. Y es muy importante porque liderar significa marcar el camino al sector privado. Y eso nos da también más ventajas a que sea una inteligencia artificial para todos. Exacto, o sea, estamos delante de una revolución tecnológica. Desde luego, sí, sí. Está cambiando nuestra forma de trabajar en Naciones Unidas, está cambiando la forma de la respuesta humanitaria, está cambiando, está afectando a nuestros derechos básicos y fundamentales y está poniéndonos en situaciones complicadas en las que hay que manejar el alcance de distintos derechos, la libertad de prensa y otros derechos, y todos esos debates se tienen que poner sobre la mesa. No puede ser Totalmente. que la inteligencia artificial maneje todo sin ningún tipo de control y supervisión. ¿Cómo valora la ONU la colaboración con las instituciones españolas? Muy positivamente, desde luego. España ha liderado esa respuesta en momentos difíciles como los que estamos viviendo ahora, donde la ONU también está bajo muchísima presión. España ha liderado una respuesta de apoyo a Naciones Unidas y lo vemos no solo en Valencia, que está creciendo, también gracias a Quart de Poblet, sino que tenemos, por ejemplo, una rama del PNUD que va a ir a Madrid. También una parte de la Universidad de Naciones Unidas que está dentro del organismo que se va a establecer en Madrid. Entonces, España está apostando por la presencia de Naciones Unidas en el país y también está pues, impulsando la inteligencia artificial, los derechos de las mujeres, es un gran propulsor de los derechos de las mujeres y se valora muy positivamente porque son un socio muy, muy colaborativo. ¿Proyectos futuros que puedan llegar aquí a Valencia? No te lo puedo contar. Ah, vale. Todavía Vale. eso. No se puede, no Pero se te puede puedo decir que contar. sí, no se puede porque a nivel de administrativo hay todavía muchos acuerdos, estos son cosas entre países y también hay que tener en cuenta que eso, la población no lo sabe, es que los países apuestan, pero también los países se enfadan entre ellos por si un país se lleva a más trabajadores que otro, por si va a tener más influencia. Entonces esto es como un juego, es como un ajedrez. Ya. Y no te puedo decir, hay conversaciones, pero sí que están llegando más personas y sí que hay unas instalaciones que son muy atractivas para el conjunto de Naciones Unidas, que pueden atraer a más trabajadores o pueden contratar a más trabajadores locales y regionales. Perfecto, eso es muy positivo. Sí, sí, desde luego. Me gustaría que me pudieras resumir en una frase por qué Valencia se ha convertido en un punto estratégico para la ONU. ¿Qué dirías? A ver, yo soy valenciana, entonces De la terreta. no sé si voy a ser muy objetiva con esto, pero a ver, Valencia es un lugar amable para las familias y para los trabajadores. Tiene muy buenos recursos, tiene muy buenos servicios, tiene una población maravillosa. Se trabaja muy bien allí a nivel de colaboración de instituciones locales. Geográficamente está muy bien posicionada. El aeropuerto de Valencia está creciendo muchísimo y luego hay muchas posibilidades a nivel de las familias que se recolocan allí. Y también hay mucho talento que está en Valencia. Las universidades de Valencia son, desde luego, muy respetadas a nivel de toda la parte tecnológica. Entonces, a mí, personalmente, no se me ocurre un mejor sitio para que la ONU esté en España. Y sí, es muy, muy apreciada por todo, porque es que es un conjunto y realmente se trabaja muy bien desde Valencia. Bueno, ¿y qué te voy a decir yo, que estoy aquí? Yo no. Bueno, Leticia, muchísimas gracias por atendernos.
Gracias a vosotros. Un placer. Gràcies. I no, espérate, perquè ja sabeu tots des de casa que toca que obriga el sobre de Riu i Respon, que dirà Leticia, ¿qué es eso? Son unas preguntas muy divertidas, pero no sé si dentro del sobre está el sí o el no. Es el primero del día. ¿Lo abrimos y salimos de dudas? Sí, venga. Vale, dale. Vamos allá, a ver si damos alegría. ¡Ay! No, Leticia. Pero no pasa nada porque tenemos la pregunta de la semana. Atenció, i és de casa també. La pregunta de la setmana, que ja sabeu que està al nostre perfil d'Instagram, Grup Televisió, i ahí podeu punjar en la història i vos, mira, ja m'eix així baix. Què és el que més t'agrada de l'estiu? Leticia me va a contestar por Instagram. ¿Me contestarás por Instagram, Leticia? Sí. Pero también te puedo contestar aquí, ¿eh? A mí lo que bueno, més va, m'agrada contéstame de aquí l'estiu també. Sí, és que no tinc que treballar. Això és el que més m'agrada de l'estiu. No has de treballar, però vindràs a estiu així, a València o no? Sí que aniré, una setmana. Molt bé. Per ara, nosaltres, des d'ací, des de Grup Televisió, t'enviem tota la màgia d'esta nit que és Sant Joan i tot este caloret. Moltes gràcies. Sí. Gràcies, Leticia. Gràcies a tots. Adiós. Molt bé. I nosaltres continuem així en Entre Comarques i ara anem a recordar, perquè ja estem en estiu i les festes són importants als pobles. Nosaltres anem a Benimodo a recordar eixa ofrena i danses en honor a Sant Felip. El 22 d'agost, Benimodo va tornar a demostrar que les seues festes patronals són molt més que un calendari d'acte. Són un reflex viu de la identitat d'un poble. Els carrers es van anar transformant en un escenari ple de color i emoció per acollir l'ofrena i les danses en honor al patró del poble, Sant Felip. Avui és l'ofrena. Per a mi és un dia molt important perquè feia temps que se feien molt poquetes coses, però poquet a poquet ha agarrat força. El grup de danses està molt actiu i està contínuament traient danses i està contínuament ballant i fent coses noves, per tant, cada volta això atrau molta gent i és de veres que a mi és un dia molt especial, el dia de la vespre, cada volta més. Nosaltres som els organitzadors fonamentals de les festes, ens encarreguem de les orquestres, dels bous al carrer i en general de totes les festes que tinguen cabuda durant l'any que nosaltres estem com a festers. No és una quinta en particular, sí que és veritat que s'ajunten pot ser, per exemple, la Unió Musical de Benimodo o un grup d'amics, però generalment poden ser de diferents edats, no té que ser una quinta. Se fa l'enramada de Murta, la tradicional enramada de la Murta, els festers han anat a la muntanya, n'hi ha unes mates que l'Ajuntament ja cuida durant l'any perquè ara se pugui fer i se pugui tallar i després fer l'enramar, i s'ha fet, com veieu, els carrers estan engalanats en la Murta, que dona una oloreta molt bona. La vesprada arrencava en la cercavila d'ofrena. Veïns i veïnes, festers i festeres, les falleres majors, les ames de casa, les autoritats municipals desfilaven amb les flors a les mans i somriures d'orgull. L'aroma fresc del ram es barrejava amb la música de la banda i de les dolçaines, creant un ambient solemne, però alhora molt alegre. Se farà l'ofrena, eixirà des d'ací, des del Parc dels Jubilats, eixirà d'ací fins a l'església, se fa l'ofrena i després els membres de les danses tornen arrere i el comencen a fer-la dansar fins a la plaça de l'església. La veritat és que és un acte, per a mi, molt emotiu.
La figura de Sant Felip, proclamada patró després de protegir el poble d'una epidèmia, presidia l'acte des de l'interior de l'església. Cada flor depositada als seus peus era un gest d'agraïment i de fe, un vincle entre passat i present que continua marcant la vida dels benimodins. Sant Felip el tragueren com a patró del poble perquè es lliurara d'unes febres, allà en el 1700 i pico. Després resulta que vingui la pandèmia i Benimodo sigui un dels pobles menys afectats per la pandèmia i ara ha vingut la dana i afortunadament som un dels pobles que menys afecció han tingut. Luego podem dir, si anem a la part religiosa, que Sant Felip és un sant molt milagrero. Amb el ritual floral complet, la festa es va traslladar a l'exterior. Era el torn de les danses populars, una tradició recuperada pel grup de danses de Benimodo i que avui ja és un dels símbols més esperats de la programació. Dolçaina i Tabal encapçalen la comitiva. A cada pas de dansa era una declaració d'amor en la cultura. Festers i convidats de Carlet i Ribarroja s'uniren a la dansa, omplint l'espai de germanor i fraternitat. El grup de danses de Benimodo, des del nostre naixement, fa 15 anys ja, hem participat fent les danses. Vam renovar les danses perquè així no es feien ja. Les hem introduït a l'estil de la Ribera, fem dansa plana, com en la majoria dels pobles del nostre voltant, i enguany fem 11 anys, si no m'equivoque, vam fer l'any passat 10 anys, portem 11 anys ja, estem molt contents perquè, com heu vist, tenim escoleta, les xiquetes ballen, els festers i les festeres ballen, o intenten, almenys la majoria d'ells, els pares de les xiquetes també s'animen a ballar i la gent del grup de danses, que ens fa molta il·lusió. De fa uns anys cap així, els festers s'han unit amb nosaltres i després de fer l'ofrena fan les danses també. Nosaltres no ballem habitualment, però quan és l'ofrena, normalment els festers ixen a ballar i en aquest cas nosaltres hem decidit vestir-nos com ho han fet tradicionalment. Les paraules dels protagonistes d'aquella vesprà les resumien en orgull, devoció i estima per un poble que sap unir fe i cultura. Però l'ofrena i les danses no són només un acte festiu, són un exercici de memòria col·lectiva i un símbol d'identitat. Nosaltres des del principi, des que es va muntar el grup de danses, sempre hem trobat molt bona resposta en el poble i la gent la veus que està contenta, no? La gent major recorda, pues jo recordo que ma mare cantava la cançoneta que canteu en les danses, o jo recordo que ma abuela deia que es ballava la jota, tot això fa goig, fa goig. Enguany és especial perquè els nostres fills són festers i per primera vegada van a ballar amb nosaltres. Entonces, estar ballant amb ells
per a nosaltres enguany és molt especial i amb molta il·lusió anem a viure aquesta ofrena. Anem a estar la família, pare, mare i els 2 fills. Jo estic molt pagat perquè veus que tots els anys hi ha quadrilles de festers, la il·lusió no s'acaba, volen participar en les danses, que no és normal, sobretot en els xicons, que ens fa més vergonya, i jo, conforme ho veig ara, avant, però per molts anys. Després de la solemnitat i la intensitat cultural, arribava el moment de la gran rebella de les festes. L'orquestra Platino posava en el ritme perquè veïns i visitants ballaren fins a la matinada. Les festes, els que no són de Benimodo, aprofiten per a vindre a Benimodo, ens reunim tots i gaudim tots junts d'aquestes festes. Sí. Benimodo sabeu tots que és un poble molt acollidor, la gent és molt carinyosa i tota la gent que vinga de fora així a festejar-les, a viure les festes de Benimodo, pues serà ben acollit. És un poble que està molt mesclat en els pobles d'ací de la Ribera, en Carlet, en l'Alcúdia, a Guadassuar, en el Xinet. Pues així venen la gent que ja no viu així, però que viu en altres pobles. La gent de València torna així al poble per a viure les festes en la família i això atrau també molta gent de fora. Benimodo va viure així una jornada completa d'agraïment a Sant Felip, de preservació de la cultura i de convivència intergeneracional. Arribem a les 12:20 del migdia d'este dimarts i anem a parlar amb la Creu Roja, concretament d'un taller d'emergències dirigit a empreses per a millorar la seva preparació i capacitat de resposta davant situacions de risc, com per exemple una dana. La iniciativa ofereix formació pràctica, eines de prevenció i un kit d'emergència per a reforçar la seguretat en l'àmbit laboral i familiar. I què millor que tindre així Antonio Merino. Bona vesprada. Bona vesprada. Referent d'ocupació del Pla de Resposta a la Dana de Creu Roja. Bé, importantíssim, esteu fent-ho en diferents localitats també, Antonio. Sí, ho estem fent en totes les zones afectades per la dana. En què consisteix exactament? Nosaltres el que volíem era, perquè ho han demanat les empreses, donar-les una formació en preparació per a que augmenti la seva resiliència en el cas que hi hagi una altra catàstrofe. Que esperem que no, però quan se fa és perquè pot ser que sí. Pot ser, i el canvi climàtic està ahí i la societat està canviant, s'està preparant, però no se sap mai. Parlant de canvi climàtic, avui arribarem quasi als 35 graus en alguns punts. Uau! Ara tindrem més incendis, que seran un altre problema. Parlant de prevenció? Parlant de prevenció, que al cap i a la fi és el mateix, és prevenció davant d'incendis, inundacions, apagades, el que siga. Ho hem viscut quasi tot, Antonio. En poc de temps, Apagades, ja anava a dir apagades, sí, també hem tingut una apagada. La pandèmia fa uns anys i ens tenim que preparar. Exacte. El que volem és fomentar una cultura de la preparació i una resiliència i augmentar la resiliència per a que disminuïsquen els danys. Parlarem de tots aquests consells, anava a dir trucs, no, són consells de prevenció perquè són per a empreses, però possiblement també puc aplicar alguna per a mi. Pot ser. Efectivament, són per a empreses, però les empreses estan conformades per persones i el que vegem en els tallers
es pot aplicar perfectament per a les famílies. Estiguerem, el grup televisió va estar en el que fareu així al Gira. És de veres? I anem a tractar-ho avui així entre comarques. En què consistís, a part de donar quins consells? Anem a començar. Nosaltres el que donem, com molt bé has dit abans, és donem eines per a preparar-te en cas d'emergència. Són estratègies d'actuació en cas de que hi hagi una emergència. Perquè la planificació és molt, molt important. No és el mateix que si ve una dana, si tu ja estàs preparat, si tu ja tens una barrera anti-inundació, per exemple, o si ja tens el coneixement de que no has de baixar a per el cotxe al sòtano. Importantíssim i consell. Tots, jo he fet tota la vida quan ha plogut i és una I malauradament hi ha molta gent que va perdre la vida fent aquesta acció. Sí, hem après moltes coses i el que nosaltres volem és fer una recopilació, que no inventem res, que no estiga ja inventat, és fer una recopilació de tots aquests consells per a que es tinga clar d'un modo molt bàsic. Són 3 punts essencials. Un és la planificació. La planificació és essencial, que ho haguem pensat... En principi hauríem d'estar avisats, que això ja per a començar. Sí, hauríem de... Perquè si te ve de sobte com va passar... Totalment d'acord. I comptem en això, però i si les coses no van bé? Exacte. Anem a contar que estem avisats i que ve una situació d'emergència. Exacte. Nosaltres parlem de la planificació, de que hem de tindre un plan, per exemple. Hem de tindre un punt d'encontre. En les empreses... Estem parlant d'empreses que són o mitjanes o molt grans, per exemple. Depèn de això, però hem de tindre un punt. Un punt. Nosaltres ens hem enfocat en empreses més xicotetes, autònoms, perquè les més grans tenen el Departament de Prevenció de Riscos Laborals i això ho tenen, o ho hauríem de tindre molt bé treballat. O sigui que primer un punt. Primer un punt. Un punt d'encontre, prop de l'empresa, però si no, més junts, 2 punts d'encontre. Això és essencial per si vols, això se pot aplicar a la família també. En la família, tu que me preguntaves abans, si la nostra casa és el primer punt d'encontre, però si la casa està afectada, has de pensar en la casa d'un familiar... Si no anem així, anirem allà. Exacte. I ens reunirem així. Exacte, perquè les comunicacions cauen. Clar. Això sí que ho sabem què passa. Què passa? Això ho hem de tindre en compte. I després tindre un kit d'emergència. I en aquest kit d'emergència, Antonio, què hi ha que tindre? Hi ha algunes coses que són essencials. Per exemple, ens va passar a molta gent en l'apagada. Mira, en la massa, al primer. Sí, és de veres. I ve dient, i de tot el que vas a parlar, de segur que més d'una casa, una, està dient, això no me pot faltar, així que comencem. Vaig a començar per algo que en Ribera Televisió coneguem molt bé, que és la comunicació. Molt bé. El que estem fent ara. El que estem fent ara. Comunicant. És molt important. I si no tens, per exemple, una ràdio a piles, és més difícil, perquè si tu confies en internet, en el mòbil, que ho fem tots... Estem dient que cau. Cau. Tant, no només per a cridar, tota la informació cau. Però en la ràdio és més difícil. Exacte. I si tu pots estar comunicat per la ràdio per els avisos oficials. O sigui que una ràdio... Una ràdio a piles... En piletes... En piletes, un transistor de tota la vida dels abuelets que quan escoltaven el futbol... Exacte. És el millor que tens. Això és essencial. Després, aliments no peribles. Perquè has de... Llaunes, podríem dir també. Sí, perfectament. Sí, aigua. Aigua, que no falta, clar. Tu has de pensar que has d'estar almenys... que podries estar confinat en ta casa, pot ser un incendi, pot ser qualsevol cosa. Sí, ja si parlant d'empreses pots quedar-te al lloc de treball perquè no pots eixir. Molta gent se va quedar en les empreses i els faltava aigua, els faltava algo per a poder menjar. Abric, per exemple, un canvi, una muda, almenys. Un canvi. I després, més coses, ja depenent d'on estigues, en les empreses no tenim molt de problema, però pot
ens podem quedar sense aigua. I per a... o l'aigua que tenim no és suficient per a la higiene, i pot ser que necessitem fer les nostres necessitats. Un truc molt bàsic, sobretot per a casa, ja que me preguntaves abans, seria tindre arena de gat, d'estes, un poal. Això no ho havia pensat. Per exemple, un poal, i tu vas fent ahí, en capes, vas cobrint, i això no has d'eixir en un dia, 2 dies, més o menys aguanta. Sí, perquè, clar, si hi ha un tall d'aigua també, que també pot ser el que queda en la cisterna. Una vegada tires 2 o 3 vegades... I tu has de racionar l'aigua. Això de l'arena del gat és molt interessant i també molt important per anotar. Arena de gat, per si acas. I aleshores, coses bàsiques, aquestes són les coses generals, linterna. Això també, una llinterneta. Una llinterneta a piles o solar. Ahir sí que vaig acertar jo, però perquè la tinc de casualitat. Molt bé. Una llumeneta de càmping. Aquestes són molt bones. Que té dinamo. Perfecte. O sigui, ixa, jo estava carregada, perquè es pot carregar, però per si acas tenia dinamo. A part de també tindre un Siri. Un Siri, molt bé. Un Siri, vull dir, o tindré 2 o 3 Siris per a poder. Ahir sí. I també et vaig a dir una cosa, bateries externes. Jo n'en tenia una carregada. Molt bé. Però també et dic, de casualitat, per tema de viatges i això. És important tindre això i tot el que m'has dit, nosaltres, quan acabem la formació, donem un quadern de preparació en instruccions bàsiques i també donem una motxilla en això, en una bateria externa. Molt bé. Em digueren els meus companys que una motxilla amb molta sea. Molta sea, sí. Té una botella d'aigua, té la llinterneta, en dinamo, el solar també. Ahir he acertat jo, veus? Acertat? Me falta la ràdio. La ràdio també la donem. També. Sí, i també un portadocuments, perquè és important tindre els documents i aïllat per a l'aigua. Plàstic. Com en un plàstic. Sí, tu has de tindre... Una funda de tota la vida, per exemple, si estem a casa de col·le. Sí, bueno, de col·le o d'oficina. Això mateixa. Jo és que recorde dels treballs de col·le. És això. És important perquè després, imagina que deixis corregent la documentació, la perds, el que siga, i facilita molt quan... Portar-ho ahí en eixa bossa. Sí, i també facilita per a l'inscripció en un albergue, per exemple, en la Dana nosaltres muntanem albergues, i sí que per a la identificació facilita molt les coses. És fonamental. Perquè molta gent no es recorda del seu número, sobretot parlem de persones majors. No, i també, te dic una cosa, jo sé el meu número de telèfon, però jo no me digues ningú més, El dels familiars, molt bé, molt important. Poder cridar a un familiar i poder dir-li estic bé, si es pot. Però, o algun mitjà de... Tens algun número de telèfon? Això també és un truc poder tindre, jo també és que tinc un truc. N'hi ha vegades que me falten coses, però tindre en el mòbil un paperet dins... Molt bé. Jo estic ja donant-vos un truc, Antonio, estic col·laborant, Estàs col·laborant, t'anem a portar els tallers de preparació. Però et dic una cosa, per molta preparació que tingues i estaràs amb mi, si passa això, ja que tindré calma. Perquè per exemple, jo ara el mòbil m'acaba de vindre al cap, el telèfon que tinc això ahir, la dinamo, perquè no ho tinc reunit. M'entens? Sí, t'entenc perfectament. I saps què passa? I en aquest caos és com, on està això, on està jo? No, ha d'estar, per exemple, en esta motxilleta. Clar, tu tens aquesta motxilleta ahí a l'entrada de casa i deixes tot preparat. Agafes i ja està. Clar, i una funció que tenen aquests tallers de preparació no és només el mostrar-te les estratègies, les eines i dir-te això, és que tu fas l'esforç, en el taller tu fas l'esforç de pensar en el teu àmbit, en el teu... Quin recorre, no? Què hauria de fer, quines instàncies hauria de córrer en el treball, per exemple, que és el que feu. Exacte. El punt, quin punt seria... Exacte, tu ja fas aquest esforç. Clar, aleshores tu no tens que pensar-ho en un moment
de molta tensió i d'adrenalina a tope. Clar, ho tens allà. Ja ho tens pensat i el que fas és que recuperes. Molt bé. I això Te ve a la memòria. Te ve a la memòria i això te dona calma. Bé, calma relativa, Sí, però pots pensar però que te no és paralitzes. On està? Això. És com, no passa res, gràcies a aquesta formació que tinc, recorde, agafo aquesta motxilla, vaig al punt, ja està. Exacte, és això. I una tercera cosa que per a nosaltres és molt important és incidir en la importància de la comunicació, que estiguem alerta, no? A la comunicació oficial, perquè hi ha molt de bulos, moltíssims, i no podem caure en els bulos perquè es poden fer molt mal. I en un moment d'emergència... I crear més pànic. Sí, i crear. I la informació ha de ser en la ràdio, en la televisió, i sobretot els canals oficials, el U2, per exemple. Que si també no és molt urgent, no hi ha que saturar-lo. Exacte. Però també hi ha canals de U2 al mòbil si funciona. Si funciona. I si no, primer ràdio. Sí. I ja si tenim afortunadament ja connexió, intentar no saturar les línies si jo estic bé, no cridar al U2 per preguntar per la meva cocina. Exacte. Perquè l'U2 està treballant en coses més importants que buscar a la teva cocina, que sé que és important la teva cocina per a tu, t'estic donant l'exemple, o un familiar. Però això, sobretot és el que he dit, calma. Calma, sempre calma. I un poc de sang freda també, no, Antonio? Ja que tindré ahí. Sí, però la sang freda se construeix a partir d'aquestes formacions. D'aquestes formacions, de la preparació. I si tu t'ho prepares bé i si tens planificat, pensat un pla, és molt més fàcil que les coses isquen bé. Quan ocorreix una emergència, sempre hi ha incertidumbre. I per què ha passat i què no? Tu vols saber la meva anècdota de quan se n'anà l'apagó, quan tinguérem l'apagada? Jo havia encès el forn de casa en 6 quarts de pollastre. I això 6 quarts, a les 12 de la nit quan t'havia això, ho vaig tindre al fem. Ah, clar. Perquè ja la temperatura de tant de... I després la nevera, també molt important, això ja dic per casa, no obrir-la molt perquè manté. I el primer que vaig fer, una nevereta que tenia en plaques, posar-ho ahí. I no obrir molt, que això també és un truquet que podem agafar. És un truquet molt bo. El pollastre no vas poder salvar-lo. Això sempre, el pollastre i la carn... Això ja és secundari, te dona llàstima, però estem bé, val. En els productes congelats, ara que parles d'això, quan tu has d'eixir de casa per una apagada, per exemple, o per qualsevol cosa que hi tornes, hi ha una manera de saber si s'ha descongelat. Sí? Tu pots clavar en el congelador. Estem parlant d'un truc? Sí. Atenció, un truc del congelador per saber si ha perdut tota la temperatura. Sí, perquè pot ser que tu has eixit de casa, t'has anat a un albergue, has estat 5 hores, un dia, has tornat i el congelador està funcionant. No ho saps? O sí o no? I com ho podem averiguar? Com podem esbrinar-ho? Tu pots anar a ta casa qualsevol dia. Ja ha passat el perill? No, abans. Això ha de ser prevenció. Perfecte, això ja ha de ser abans. Abans, que ho pots fer avui, perquè això no passa res. Sí, jo ho faig, jo ho tinc a casa. Tu claves un got ple d'aigua en el congelador i damunt claves una moneda. Val? I tu ho deixes ahí. Si algun dia tu te'n vas, per exemple, de viatge, no ha de ser una catàstrofe. Ja sé el que vas a dir. Si tu te'n vas i quan tornes la moneda continua ahí damunt del gel, no ha passat res. Continua la temperatura del congelador. La temperatura no s'ha descongelat. Si ha caigut? Si ha caigut, si tu quan tornes a casa veus la moneda baix, això significa que s'ha descongelat, s'ha fet líquid, la moneda ha caigut i després s'ha congelat de nou. I s'ha quedat baix. Això té, clar. I ja t'orienta de dir... He de llançar al fem tot el que tinc en el congelador. Perquè no sé aleshores perquè tornar a congelar no es pot. No, pots tenir una... Antonio, jo moneda ficaré la de 5 cèntims, perquè no estic ni per €1. Una de 5 cèntims val. Val el mateix. Cadascú a casa que fique la moneda que vulgui, jo de 5 cèntims. Això té servir si vas de viatge fora, també. I és bon truc, també. Mira, ho vaig a fer.
per a les vacances, que no aniré lluny, però per si acas. És veritat perquè arribes i si veus, molt bé, m'ha agradat, anoteu a casa. Més trucs, més coses que ens poden eixir. Més coses que ens poden eixir. Sobretot al curs que estem parlant, per a les empreses. En el curs, volia parlar-te d'una cosa abans, si no t'importa. Sí. El curs ho hem fet per donar resposta a les empreses, perquè una de les actuacions de la Creu Roja després de la Dana era una actuació per a la recuperació del teixit productiu. Perquè volíem que les persones recuperaren els seus mitjans de vida, tant empresaris, la majoria autònoms, com persones treballadores de les empreses. I per això encetarem un pla en el que donaven una ajuda de fins a 5.000 euros per negoci afectat. Sabíem que 100.000 euros no són massa, però és una contribució perquè n'hi ha també ajudes de l'administració pública, d'altres entitats socials com som Creu Roja i la del Consorci de Seguros, i volíem ajudar en la reapertura. Nosaltres, a hores d'ara, hem donat ja més de 15 milions d'euros en tota la província, en les zones afectades per la Dana, per a la reapertura de negocis. Han obert ja entre el 90 i el 95% dels negocis. Alguns no han reobert, això és de veres, però molts han obert. I estem recolzant també la consolidació d'empreses. D'aquestes empreses xicotetes, que fins a 10 treballadors, que hem ajudat, hi ha algunes que tenen problemes de viabilitat i els estem atenent en un estudi de viabilitat econòmica, en la recerca de finançament en bancs com a microcrèdits, i també estem recolzant l'apertura de nous negocis, perquè volem reactivar el teixit productiu, perquè al cap i a la fi és el que dona treball en la zona. I a més estem treballant en persones desocupades per a que troben feina, fent orientació laboral, formació, cursos que la setmana passada començaren un certificat de professionalitat de neteja, començarem també en febrer un curs que acabarà ara en juliol, un curs d'instal·lació i manteniment d'ascensors per a contribuir... Estigui el director d'ací d'Alzira també comentant-me això, perquè es va saturar. Exacte. I fins farà poquet, no sé exactament, però fa poquet, fa uns mesos, que acabaven d'arreglar els últims ascensors. Quan començarem el curs faltaven encara 500 o per ahí per a la reparació. Nosaltres en Creu Roja sí que hem tingut i tenim un servici de cadires oruga. Sí, d'estes per a poder accedir per escalons. Clar, i teníem persones amb poca mobilitat, xics que havien d'anar a l'escola que tenen, per exemple, paràlisi cerebral, donaven el servici de pujar-los, baixar-los a una hora determinada i per sort s'han anat reparant els ascensors, però a poc a poc hem donat també una ajuda per a la reparació d'ascensors a les comunitats i intentem donar la nostra ajuda. I també, molt important, la formació de gent que busca treball. Ja sabem que es queda un poquet aquest sector molt saturat de treball, doncs més aportació de persones qualificades per a poder solucionar aquest treball dels elevadors. El que volíem era tancar el cercle. Era perquè hi ha molta necessitat de treballadors qualificats en ascensors i nosaltres tenim gent de les zones afectades que vol treballar en una formació de 560 hores podem treballar. Molt bé, tenen interès, la persona diu vull tindre treball, perfecte. Quin missatge donaries per a les empreses que encara no han fet el curs, el taller? El missatge és que és molt important tindre una cultura de preparació perquè no sabem el que va ocorrir d'ací a 10 anys. I si preparem, disminuirem molt
els danys que tinguem. Aleshores, si podeu fer preparacions com la preparació que està donant Creu Roja, serà la probabilitat de sofrir danys greus serà molt menor. I això, jo crec que només per això val la pena formar-se en preparació davant d'emergències. Exacte, i el que hem après avui ja ho sabeu, trucs com, per exemple, la monedeta o el transistor, la ràdio de tota la vida, tindrem una ràdio. Jo això sí que és veritat que me falta. Ja vaig anar-me'n a comprar-me una. Quan nosaltres estem fent cursos per a empreses, però també per a la població en general, al pròxim te pots apuntar? Perfecte. Bueno, i també te dic, si me doneu la motxilla ja ho tinc tot allà dins. Sí, sí. Doncs mira, acaba Això abans. és. Perfecte, com estem en contacte. Estem en contacte. Antonio, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Important este tema i també els de casa hauran agafat nota. Esperem que no auriguem aquest kit. Esperem que no. Esperem que no. Però si hi ha que fer-ho, estem preparats i preparades. Gràcies. Tu saps que avui és la nit de Sant Joan? Sí, clar. És màgia. I tu vols que faci màgia jo sí al programa? Per favor. Sí? M'encanta la màgia. Sí? Doncs mira, màgia. Abracadabra, pata de cabra, doncs ja està. Te vaig a fer el riu i respon. I dius que això què és? Això què és? Unes preguntes molt divertides, Antonio. Molt bé. Anem allà? Anem allà. Doncs mira, anem amb el riu i respon d'Antonio. Avui és màgia. Màgic. Anem. Quin animal t'agradaria ser per un dia? M'agradaria ser per un dia un ocell. Un ocell. Ocell. Per què? Perquè pot volar. I t'encanta? M'encanta volar. Sí? Sí. Quina paraula dius malament sempre sense voler? Algoritmo. Algoritmo. Me costa. Si és que tela, Sí. Està tan de moda. Quin és el pitjor regal que has rebut? I no val el kit d'emergència perquè això és molt valiós. El pitjor regal que he rebut era una bata. Ai, mare. Que no m'ha agradat res. Ai, mare. En Wallapop sí que va agradar. Sí? Bueno, bé, però qui t'has regalat això? Bueno, bé. Quin hàbit estranyament et fa feliç o hobby? Que dius, això ho faig i m'agrada. M'agrada fer tables Excel, i no sé per què. Doncs mira, és estrany, a mi me pots fer alguna que altra, si vols te ho passe. Passa-me. Què faries si et despertares invisible durant un dia, Antonio? Uau, seria molt interessant. Aniria a visitar aquestes persones que jo tinc el sospit que parlen mal de mi. Oi, mare. I si pogueres intercanviar el cos amb algú durant una hora? Una hora. Qui seria? Tu, perquè eres molt bonic. Mira, doncs gràcies. Mai he llegit aquesta resposta. Moltes gràcies. Si és que avui és màgic. Avui és màgic. Villano o villana de pel·lícula? Pot ser de dibuixos animats? No, però m'agrada Nosferatu. Molt bé. No havia llegit? Sí. Moltíssim. Doncs fins així el riu i respon. Molt bé, no? Molt divertit. Gràcies, Antonio. Gràcies a tu. Antonio, se n'anem ara a recordar en Cullera que estigui la nostra companya Carla fent una feina també molt, molt important, el voluntariat de la gent major a les residències. Anem? Anem. Anem a recordar-ho. Avui ens trobem en la localitat de Cullera, en la residència per a persones majors. Cullera ha tingut una iniciativa molt bonica que es diu Cullera Voluntària i avui ens trobem en el seu voluntariat social. Un voluntariat que compta amb ajudar a les persones d'esta residència per a que peguen una volta, per a que puguen gaudir del dia, però no vaig a ser jo qui vos ho conte. Vos ho va contar molt millor així Cristian, que el tenim tècnic de joventut i un poc el coordinador d'este voluntariat. Bueno, conta'ns, Cristian, com naix esta iniciativa? Doncs mira, esta iniciativa naix de part de l'Ajuntament de Cullera, des de la Regidoria de Participació Ciutadana, i nosaltres com a tècnics de joventut, jo soc el dinamitzador juvenil, i hem apostat directament perquè la joventut participi amb la tercera edat. I en què consisteix este voluntariat? Es fan activitats? Com seria el funcionament d'un dia de voluntariat així? Doncs mira, per exemple, els voluntaris, que comptem amb un grup de 53 voluntaris, es fiquen en contacte amb nosaltres, els passem una enquesteta, ens la emplenen,
i venen així, treuen a les persones de la tercera edat, peguem una volteta, i cada vegada és diferent. Esta vegada anem a eixir al passeig marítim, ens farem un refrigeri amb ells i així almenys poden tindre una conversació intercultural, intergeneracional, molt interessant perquè així hi ha gent de moltes cultures que participa, està molt xulo. Segur, bueno, pues si el pareix bé, t'acompanyem durant tot el recorregut, Cristian, i anem a veure què és el que té este voluntariat, no? Perfecte, convidats esteu. Pues perfecte, anem. I ara pues, ens trobem en este autobús, com hem comentat abans, que va directament a la platja, on els nostres majors van a pegar una volta i gaudir de la mar tan meravellosa que hi ha a Cullera, i després anirem a prendre alguna cosa. Pues acabem d'arribar ara mateix així a la platja de Sant Antoni, on va iniciar este voluntariat. Conta'ns, Cristian, què és el que anem a fer ara? Doncs bé, hem arribat així a l'oasi, com has dit, i anem a pegar una volteta amb els usuaris, a que peguen un poquet el sol, ja que a vegades ells no poden eixir per falta de personal, i ara és una bona estona perquè no fa molta calor, tampoc fa molt de fred, i d'ací anirem a fer-nos una Coca-Coleta, zero ells, clar. I estem pegant una passejada, ens trobem ara mateix en Àlex Morales, regidor de Participació Ciutadana. Bueno, conta'ns, com encareu este voluntariat des de l'Ajuntament? La veritat és que ho encarem molt bé i amb moltes ganes perquè sempre la gent sol participar molt. Esta activitat està englobada dins de la iniciativa Cullera Voluntària, una iniciativa que no sols avui fem acompanyament en gent major, sinó també fem tasques mediambientals, de recollida i de neteja de material contaminant de zones que es troben al nostre poble, i en aquest cas avui voluntariat social, voluntariat també intergeneracional per connectar un poquet la gent major del nostre municipi en la gent, no? I sobretot que la gent major del nostre poble, i en aquest cas els usuaris de la residència, pues, puguen tindre un espai com este, un moment com este, per eixir i divertir-se, no? Exacte. Quantes persones majors hi han dins d'este voluntariat, més o menys? Ara mateixa serem d'usuaris de la residència sobre una vintena i voluntaris també al voltant d'una vintena en companyia de familiars i de treballadors de la pròpia residència, però també hem treballat en AFACU, en l'Associació de Malalts d'Alzheimer, i per tant han sigut moltes iniciatives en les quals la gent major del poble es treballem per a que puguen disfrutar d'esta meravellosa ciutat i de totes les activitats que se desenvolupen en Cullera. Exacte, no? Perquè és una meravella i totalment un plaer poder gaudir d'una mar com esta, no? Siga poder tindre la sort de viure en una localitat que té unes platges com les nostres i poder fer que també la gent major disfrute acompanyada de gent que ho fan tota la seva bona voluntat és el millor que pot haver. I jo volia preguntar-te, des de l'Ajuntament, com naix la iniciativa de dir necessitem arrencar un voluntariat social, necessitem clavar-nos molt en tots els temes socials, en els voluntariats? Este projecte naix amb una vocació clara i és acompanyar els majors en una cosa que es diu soledat no desitjada. És a dir, quan la gent es fa major, moltes vegades perd algunes xarxes de connexió social i per això és tan important que des de l'Ajuntament realitzem aquest tipus d'iniciatives per a connectar una miqueta la gent major a la xarxa social del poble. Per tant, en companyia d'altres que anem a fer i a la qual animem a la gent a que se sume, a que ens ajude i a que també passi un ratet tan bonic com és estar amb la nostra gent gran. I com funciona això? Imagina que ara algú que ens està veient diu jo vull unir-me a aquest voluntariat social, vull ajudar, vull ser voluntària, com funciona? Com hi ha que registrar-se, apuntar-se? Doncs mira, tota la informació la traiem sempre del WhatsApp jove, la gent ahir sols té que emplenar un drive en cada una de les iniciatives que anem fent al llarg de tots els mesos, perquè tots els mesos acompanyem a la gent major de la residència, el que fem és que la gent s'apunta en el drive i automàticament nosaltres els cridem per telèfon i els convoquem a que vinguin. És tan fàcil com això. Tan fàcil com emplenar un formulari. Correcte. I ja vosaltres vos poseu en contacte. I la gent, què tal? Hi ha hagut molta rebuda per part de la gent? S'ha apuntat moltes persones? He de dir que Cullera sempre rep molt bé aquestes iniciatives. Cullera és voluntària, veritat. Som voluntaris. Cullera és una ciutat molt solidària. Veritat. Per tant, sempre que convoquem alguna cosa així, la resposta és meravellosa. No podem tindre queixa. I com ha sigut la resposta dels majors, dels protagonistes d'esta història? Estan contents? Es nota que senten aquest acompanyament d'aquestes persones, no? Com ha sigut aquesta resposta? La veritat és que molt bé, perquè la gent major s'ho passa molt bé, no? Sobretot perquè pot parlar, pot xerrar, ara anem a fer-nos també un refresquet, i jo crec que és un dia, tots aquests dies que fem aquestes activitats, la gent s'ho sol passar molt bé i la gent major està, jo crec que molt contenta. Perfecte, i ara anem a parlar amb Gretel, ella és la coordinadora de la residència. Bon dia, Gretel, com estem? Hola, bon dia. Bueno, ens contes què és el que estem fent avui ací? Estem fent una eixida per la platja, hem vingut a veure Sant Antoni, que fa molt de temps que n'hi ha molta gent d'esta que no ho veu.
I, bueno, conta'ns, és important per a esta gent, aquest voluntariat, aquesta eixida, aquest contacte amb persones externes? Pues sí, a veure, és algo que habitualment no fan. Si ixen prop de la residència perquè la mobilitat no és fàcil en ells, en les cadires de rodes i tal, i entonces, pues, bueno, per a ells és molt satisfactori. I com reben este dia, no? El reben en emoció, estan esperant-lo, quan arriben volen més? És pues, com un dia de festa, per a ells és un dia de festa i és algo diferent que, vull dir, no saps quan va tornar a passar. I que li suma a aquestes persones experiències com esta, no? Perquè al final pues, tindre contacte amb gent externa, eixir, pegar una volteta, anar-se'n a esmorzar, què és el que li s'aporta? A veure, pues, al final veure que no estan apartats i que són part de la societat i que bueno, pues que tenen un lloc per a ells, no? Que no estan com aparcats en un lloc i poden participar d'activitats. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I que ven acompanyada que estic ara sí en Isabel, una de les persones majors que està en la residència municipal de Cullera. Bueno, conta'm, Isabel, què heu fet avui? Què hem fet avui? Passejat per tota la platja. I què el pareix? Te ho has passat bé? Molt bé. Hem vist moltes coses que no havíem vist mai. Què heu vist? Clar, edificis que han fet nous, carrers, de tot. I com vos ho passeu, aquests dies que venen els voluntaris i vos trauen a pegar una passejada? Molt bien. Lo millor de tot és quan comenceu a vindre a veure-nos amb un to personal, que de fora. Molt bé. Totes ballant-nos, totes cantant-nos, ho passem molt bé. Vos ballen i vos canten? Sí, venen. Van a veure-vos a la residència? Sí, venen, però venen artistes. I mos canten i mos ballen. Molt bé, i vosaltres avui heu anat a pegar una volteta i després què esteu fent ara? Ai, prenem-nos un bon desayuno. Desayuno no, això és una comida. I com se ho passeu en aquesta gent del poble que ve, vos arreplega, vos trau? Ai, jo molt agraïda a tots. A tots els que venen, moltes gràcies a tots. I ho fan tots molt bé. No pots dir a un ni a un altre, a tots. Que bonica que eres, Isabel. Pues moltíssimes gràcies a tu. No, a vosaltres més. Vosaltres feu més que nosaltres no fem res. Només que sentar-nos. No, doneu companyia a Isabel i doneu conversa. A mi què? Però vosaltres treballeu i vosaltres assenteu. Però perquè vosaltres ja heu treballat tot el que teníeu que treballar, o no és de veres? Ui, jo tinc treballat, que no vull dir-ho, i tinc 4 fills. Tens 4 fills? Quants anys té vostè, Isabel? 92. I mira que bé que estàs, està millor que jo. Sí, ai, mare, no digues això. Que sí, és veritat. Ai. Està vostè superfresca. Ai, 92 anys. No m'ho pensava plegar, perquè tinc treballat moltíssim. Però mira, així estic. Anem ara en les protagonistes d'este voluntariat, que són les pròpies voluntàries. Elles són Leire, Aina i Aitana. Bueno, conteu-nos, com sorgeix que vos apuntareu així? Pues Aitana i jo estàvem en un grup perquè vam estar de voluntaris en una carrera solidària per l'Alzheimer i quan ens van dir de vindre així, com ella també està de pràctiques en aquesta residència, pues ens va aparèixer bé per ajudar a la gent, per pegar un passeget. I per què vos agrada fer voluntariats? Pues jo, per exemple, a part de que m'agrada sentir-me bé al ajudar, jo a la gent de la residència li agarra molt de carinyo. I m'agrada veure-los contents i tot això, i sabia que els feia il·lusió anar a la mar perquè ja m'havien preguntat tu vas anar a la mar, tu vas anar a la mar? I quan vas veure que sí que podia anar, pues dic, pues vaig i es vas contents un rato. I bueno, al final, pues, eixir tantes vegades, no?, les mateixes persones, acabeu fent vincle entre vosaltres? Molt de vincle, i s'agarra molt de carinyo. I quants voluntariats heu fet per ara? Jo, este és el meu primer voluntariat. I què t'està pareixent com a primera experiència? Pues molt bé, la veritat. És molt entretingut i coneixes a més gent. I sou jovenetes, no? Quants anys teniu vosaltres? Jo vaig a complir 15 en setembre. Jo n'he fet 16 en maig. I tu? Jo vaig a fer 19 en novembre. I què és el que motiva gent tan jove per a dir jo vull dedicar el meu temps a ajudar altres persones? Pues per ajudar, perquè al final en ajudar a gent te costa no res i damunt es veus que ells ho passen bé, tu passes bé, al final no estàs mal, és ajudar i està bé. No és... I damunt, com jo també me vull dedicar després, vull fer un grau mitjà i acabar la residència i tot això, pues, així ja me vaig informant un poquet. Bueno, i recomaneu a la gent que s'està veient que s'apunten a este voluntariat? Clar, al final és ajudar a la gent i tu passes bé, comences a parlar amb la gent major i te fiques a parlar i
bé, s'està bé, és fer amics. Ja heu vist a la gent major agraïda? Sí, molt. I tu, què t'ha paregut? Has vist a la gent major que estava agraïda, t'estaven donant les gràcies? Estaven molt contents, jo els he notat i s'han posat molt contents al veure'm així, en algo que no fora vestida en l'uniforme i allí dins, entonces... Més de tu a tu, veritat? Sí, molt contenta estic. Aleshores, avui se n'aneu a casa molt satisfetes, veritat? Sí, anem genial a casa. Pues sí, la veritat. Per a repetir, no? Per repetir tots. Pues segur que repetirem i que s'apunte més gent. Així es dona per finalitzada la jornada d'avui, on els majors d'esta residència municipal han pogut gaudir d'un bon dia a l'aire lliure acompanyada d'eixos voluntaris que ho donen tot per ajudar els demés. I ahí estava la nostra companya Carla, ella molt artista ahí i comentant una cosa molt important com és esta iniciativa de les persones majors. Continuem, estem arribant a la 1 del migdia i anem a parlar d'art. Atelier Alzira s'ha consolidat com un espai independent de referència per a l'art contemporani impulsat pels artistes Cristian Lanfranchi, Maurice Bossa i Vicent Balaguer. El projecte aposta per la investigació artística al voltant de la sostenibilitat, l'abstracció i els processos de transformació. I que millor que tindré a un dels tres així. Muy buenas tardes, Cristian Lanfranchi, artista plàstic fundador de Atelier Alzira. Sí, buenas tardes. Buenas tardes. Ya directamente antes de empezar ya te he dicho que ya está, este plato ya estaba ple d'art. Porque esa camisa que llevas, eso ya es arte. Pero cuéntame porque tiene una historia. Sí, sí, pues como buen artista la tenía puesta cuando me vino una idea y me puse a pintar y se me manchó. Entonces cuando vi que tenía una mancha o 2 o 3 manchas, dije pues la tengo que manchar más. Y llevas esa joya. Claro. Que yo si lo veo, me la compro. Pues así es. Y todo viene por algo. El arte es así un poco, ¿verdad? El arte es así, sí, sí, viene de adentro, Muy bien. Cristian, ¿cómo nace Atelier Alzira? Pues mira, yo hace prácticamente 4 años y poco que estoy aquí en Alzira. Y cuando decidí comprar la casa y lo que estaba buscando era un espacio donde poder trabajar y también a la vez quería en este espacio realizar exposiciones, no solo mías, sino también de otros artistas, porque mi idea siempre es de crear comunidad ahí donde voy. Vale. Entonces, luego de un tiempo conocí a otros artistas, primero a Maurice, después a Vicent, a través de otra persona. Y con ellos, bueno, decidimos juntarnos y crear la asociación de artistas que se llama Atelier Alzira. Luego de ahí, como asociación, decidimos utilizar el espacio que es, digamos, mi estudio en mi casa, que está en la calle Viletes, también como espacio expositivo de la asociación, que se llama, le pusimos un nombre, Galería Modesta. Entonces, la Galería Modesta es el espacio expositivo de los artistas de Atelier Alzira, pero también lo hemos abierto a otros artistas. Aparte de elegir Alzira por tema de vivienda, también no teníais dudas de poner el atelier aquí, ¿no? ¿Por qué? No, bueno, a ver, yo he vivido en muchos lugares, ¿Sí? muchas ciudades, ¿Sí? Muchos países diferentes y ahí donde he ido he probado y he hecho y donde siempre lo he dicho, he tratado de crear comunidad y conocer gente. Aquí en Alzira yo no conocía absolutamente a nadie, pero lo que sí me atraía, después yo venía de Menorca, que había vivido 4 años en Menorca, pero quería estar, digamos, en la península y estar cerca de Valencia. Entonces estuve bastante tiempo buscando un lugar y en Alzira encontré el espacio justo en una ciudad que me parece que tiene todo en una escala pequeña y por eso fue que decidí, digamos, plantar aquí, ¿no? Aquí Tu arte. Mi arte. Iba a decir semilla, no, tu arte. Mi arte, exacto. Y ahí está. Y ahí está, sí, y evolucionando. Muy bien. Galería Modesta. ¿Por qué Modesta? Pues es el espacio donde está la Galería Modesta había sido una tienda de ultramarinos y la persona propietaria era la señora Modesta. En honor. Sí, en honor a la señora propietaria. Y
aparte el nombre me gusta porque es un espacio modesto, a pesar de que tiene mucho potencial, se pueden hacer muchas cosas, pero es un espacio modesto y me gustó el nombre Modesta. Sí, sí. Qué original. El objetivo principal lo conocemos, de por qué nos instalamos aquí en Alcira. ¿Cómo ha evolucionado desde el 2022? Pues mira, inicialmente, como no conocía a nadie, lo dicho, empecé poco a poco a mostrar las cosas que yo hacía y con la gente que fui conociendo también poco a poco. Luego decidí fundar la asociación, que esto fue un gran paso, digamos. Seguimos haciendo exposiciones de estos nuevos miembros, digamos, del círculo. Ellos era la primera vez que exponían, digamos, en un espacio, y el espacio siempre sirve para documentar lo que uno hace y verlo en un contexto todo junto, digamos, ¿no? Entonces, para un artista siempre es muy importante ver su obra realizada y cómo funciona en un espacio. Y luego, bueno, septiembre del año pasado, después de un viaje a Japón que hice, vine con ideas nuevas. ¿Has recorrido todo el mundo, Sí, Cristian? sí, mucho. Y de eso, estás diciendo ideas nuevas. Claro, en cada Muchísimas. sitio te inspiras, ¿no? Sí. Y soy muy adaptable también. Muy bien. Es muy importante eso. Pues sí. Yo creo que siempre he dicho que he sido... la mayor parte de mi vida he sido inmigrante, porque he viajado, he vivido mucho tiempo en muchos países fuera del mío. Pero bueno, volviendo a lo de Galería Modesta, en septiembre del año pasado, después del viaje decidí cambiar el color, la atmósfera del espacio, una atmósfera mucho más íntima, y esto también le dio un look diferente, y luego con la ayuda de Vicent Balaguer, que él es muy bueno en redes sociales y todo esto, que yo no lo soy, pues nos pusimos decididamente, digamos, también abrir el espacio a otros artistas. Muy bien. Tanto de la comarca, porque a ver, la asociación yo la llamé Asociación de Artistas de Alcira y Alrededores. Muy bien. Y bueno, y así poco a poco fuimos teniendo exposiciones de otros artistas fuera de la asociación. Buscabas como esa mejora, ¿no? Después de ese viaje, esa mejora es una idea que ya llevabas. Sí, porque aparte, bueno, no era la primera vez que había ido a Japón, pero a medida que uno va más veces y ve otras cosas y con más profundidad, también te das cuenta que el arte se puede mostrar y se puede hacer incluso hasta en espacios muy pequeños. Ellos realmente muestran arte en todas partes, en escaparates pequeñitos, en una esquina, en un poste de luz, no sé, está por todas partes. Sitio. Por todas partes, en cualquier sitio. Entonces yo digo, bueno, pues yo trataré de replicar dentro de lo que puedo en el espacio nuestro, más o menos esta idea. Y eso también marca una diferencia, porque Atelier Alcira, ¿de qué se diferencia de otras galerías de arte? A ver, Atelier Alcira es el nombre de la asociación, la galería es Galería Modesta. ¿Eso? ¿En qué se diferencia? Pues como espacio, por ejemplo, ahora mismo no es un espacio blanco, que la mayoría de las galerías son todas blancas. Es verdad. Son muy clínicas, todas muy blancas. Pues yo después de esta visita a Japón me di cuenta que el arte también a veces hasta se ve mucho mejor en un fondo oscuro. Estamos y bien viendo iluminado. imágenes ahora Okay. de esa galería Modesta y un fondo oscuro. Un fondo oscuro, sí, y bien iluminado. Entonces, claro, también es obviamente una inversión y un riesgo, ¿no? Hacer esto porque no estamos en capitales, digamos. No es lo convencional. Y yo voy a volver a decir esta palabra convencional muchas veces porque yo soy anticonvencional. Muy bien, claro. Y me parece que todo el mundo tendría que ser anticonvencional. Y con esta galería lo que tratamos es de mostrar arte no convencional para abrir la mente de la gente. Y también tratáis sostenibilidad material, abstracción y procesos de transformación. Exacto. ¿Por qué lo habéis decidido? Pues más que nada porque cuando vemos alrededor nuestro la cantidad de desechos que se producen, que producimos, tanto por la comida, por la ropa,
Absolutamente todo. Y si damos una vuelta por la ciudad, apenas salimos, está todo lleno de basura, que la gente no tira en las papeleras. Y yo cada vez que lo veo, digo, bueno, tendría que empezar a recogerlo. No lo he hecho aún, pero quizás... ¿Te pones malo? Sí, me pongo malo, ¿Pero a la vez también te inspira, Cristian? Pues sí. Por eso justamente es una forma de cuando yo veo estas cosas o la basura que generamos nosotros en el día a día, la reutilizamos en estas obras. Reutilizamos textiles, reutilizamos piedras, reutilizamos maderas que tenemos, cartones, cuerdas, por ejemplo. Entonces, con todo este tipo de cosas, la transformación de estos materiales es justamente la sostenibilidad del concepto, ¿no? O sea, aprovechar todo material. Tratamos de que sea lo más sostenible, lo más aprovechado posible, digamos, el material, sí. ¿Y cómo responde el público? Normalmente positivamente, porque muchas veces ven las obras y no se imaginan que los materiales estos son lo que son y de dónde vienen. Obviamente, cuando estamos en la galería nosotros explicamos las obras y lo que hacemos, más materialmente que quizás conceptualmente, ¿no? Vale. Estabas hablando que el atelier recibe más artistas. Sí. ¿Qué criterios seguís para esa selección? Pues lo mismo que tenemos también para nosotros, que tienen que, en su práctica, tienen que tener un porcentaje elevado o un porcentaje de sostenibilidad en su práctica, es decir, también la reutilización de materiales. La abstracción, porque la abstracción, mucha gente del arte convencional, digamos, dirá que la abstracción no es arte, porque todo el mundo, la gente, lo figurativo, lo que representa cosas que todos reconocemos, está históricamente visto como el arte clásico, como el arte que vale la pena, pero la abstracción lo que hace es nos estimula la memoria que tenemos nosotros óptica, la memoria de experiencias que hemos tenido. Entonces, en una obra abstracta, nosotros, cada uno tiene una experiencia diferente, de acuerdo a sus propias vivencias y experiencias. Y eso es lo que tratamos de encender en la gente, que esto se produzca. Entonces, normalmente cuando ven algunas obras, unos dicen, yo ahí veo un pájaro, porque normalmente la gente trata de ver cosas, de reconocer formas o antropomórficas o naturales, digamos, ¿no? Y otros dicen, no, yo veo un barco. Entonces es curioso. De eso se trata, ¿no? Exacto. Es dar la libertad de interpretación. Que cada uno interprete. Exacto. Sí. ¿Qué tendencia detectáis actualmente en el arte contemporáneo? A ver, hay un poco de todo. En general, lo que se llama el mercado del arte está tratando mucho gigantismo. Vale. Que parece que, desde mi opinión, las cosas a lo mejor son reductivas, no son muy buenas, pero si las hacemos gigantes, tienen un valor. Que esto no necesariamente es así. Por el otro lado, se está dando, por suerte, mucha importancia a lo que es la artesanía, el trabajo artesanal, el trabajo manual, la cerámica, los textiles, cosas que normalmente estaban muy, sobre todo el textil, estaba considerado una práctica más bien femenina y por ende de menor valor, porque es lo que hacían nuestras abuelas, nuestras madres, ¿no? Todo esto de coser, tejer, hacer patchworks, etcétera. Y todo esto en los, digamos, centros de arte globales se está viendo mucho más. Aquí no tanto. Ya, sobre todo ese arte que estás diciendo de tejer, el patchwork, que no se pierda también es importante. No, claro. Es que todo esto, a ver, otra de los puntos que tenemos en nuestra práctica y que yo siempre quiero hacer hincapié es que con todo este advenimiento de la robótica, la inteligencia artificial y todo esto, le tenemos que dar más importancia a lo hecho a mano. Totalmente. Por eso mismo, yo lo que les pido a los artistas que quieren participar con nosotros es que hagan obras que sean difíciles de reproducir. Es decir, que sean hechas a mano, imperfectas,
que tengan ese toque humano, que sean piezas únicas, no cosas que se puede ir a una industria metalúrgica, zap, zap, y se hace, o impresión sobre metacrilato, que está muy visto, y bueno, y todo este tipo de cosas, sin ofender a nadie. No, claro, pero sobre todo lo que buscáis es creatividad y artesanía. Exacto, que se vea que realmente hay un trabajo también de las manos, que las manos son nuestras herramientas. Muy importante. ¿Podemos hablar de proyectos futuros? Sí, claro. ¿Hay a la vista? Sí, hay a la vista. A ver, ahora mismo terminamos con esa exposición que tenemos actualmente, que logramos participar con Valencia Design Week. Vamos a hacer un pequeño break, un pequeño impasse, digamos, y luego en octubre volvemos con un color diferente en la galería. ¿Qué me dices? ¿Esto es una primicia? Esto es primicia, Es que, Cristian, yo aquí a Entre Comarques doy primicias. Sí, muy bien. Y hoy es un día mágico que es el día de San Juan. Sí, es cierto. O sea que hoy damos primicia. ¿Vais a cambiar? Vamos a cambiar el color y a partir de octubre ya tenemos programadas nuevas exposiciones. Y no vamos a decir el color porque quien quiera saberlo, que vaya... Que tiene que venir a la galería. Muy bien. Muchísimas gracias, Cristian. Pues a ti. El arte hay que llevarlo a todos los sitios. Exactamente. Gràcies. I ara vaig a obrir el sobre de Riu i Respon a veure si le han tocat les preguntes divertides a Cristian. Unas preguntas muy divertidas, pero no sé si está el sí o el no. Lo abrimos porque como, no sé, hoy es que es un día así como muy mágico. ¿Lo abrimos? Sí. ¡Ay! No. Bueno. No pasa nada, pero tenemos pregunta de la semana en Instagram, que has dicho que nos den redes sociales, pero jo la voy a decir, no me la contestes, ¿vale? Perquè és de casa, ja sabeu, la pregunta de la setmana. Vinga, al nostre perfil d'Instagram, grup Televisió i en la història, teniu ahí, ¿qué es el que més t'agrada de l'estiu? ¿Qué es lo que más te gusta del verano? Luego me lo dices. Cristian m'ho va dir després i vosaltres ja podeu contestar-me. Nosaltres anem a Carcaixent a recordar la inauguració de l'Arxiu Municipal. Dia històric a Carcaixent. L'Arxiu Municipal ha obert les seues portes després de 16 anys de treballs per part dels diferents governs de la ciutat. Situat a l'emblemàtica Casa Soriano, edifici senyorial de l'època daurada de Carcaixent, l'arxiu compta amb una sala que reuneix les principals joies del patrimoni històric del municipi, així com tecnologia de conservació d'última generació. Des de 2009 que es va adquirir la casa fins ara, avui és el primer dia que obrim les portes. Com he dit abans, han sigut molts anys de molts contratemps, de molta gestió i molta voluntat política per part de tots els governs que han passat per ací. He nomenat a Lola Botella, que va ser l'alcaldessa que va adquirir aquesta casa senyorial, que ja no està entre nosaltres, després Paco Salom, que ens acompanya avui i que també va fer una bona espenta perquè tot això tiri davant i després ja ho vam acabar nosaltres, però és una feina de tots i sobretot dels departaments implicats de l'Ajuntament, sobretot de l'Arxivera de Maricreu. Nosaltres hem llançat un vídeo de que anem a inaugurar el nou arxiu municipal i hi ha gent que m'ha dit, ai, això de l'arxiu què és? En plan assignatura Maria del col·le. Dic, no, l'arxiu és algo fonamental, és un departament essencial en un ajuntament perquè així se conserva la memòria col·lectiva de tot un poble i documents tan importants com els que acrediten la independència Carcaixent d'Alzira, per exemple, o els llibres privilegis que em va atorgar Felip V. Privilegis com, per exemple, tindre un mercat. Abans no podies tenir un mercat si no t'havien atorgat aquest privilegi real i moltíssimes coses importants que garantissin els nostres drets com a carcaixentins i sobretot també són la part fonamental de la nostra identitat com a poble. Clar, perquè hi ha molta gent que potser ve a demanar un plan o un certificat d'una finca que té 20 anys i això no està en el dia a dia de l'Ajuntament, en els arxius habituals i no estan digitalitzats perquè se va digitalitzar a partir de 2016 tot, està així guardat. Aleshores, si la feina administrativa del dia a dia està molt recolzada per la feina que n'hi ha darrere que no se veu d'un arxiu municipal. Lo normal és inaugurar una biblioteca, un centre social, un centre cultural, una cosa de altres usos i la Dana ens ha ensenyat que
que els arxius són essencials per a recordar d'on venim, el que som, allà on ens dirigim, i jo crec que Carcaixent així està identificant una prioritat essencial, que és el tema dels arxius. Els arxius són memòria i una lluita contra l'oblit. I la veritat és que jo he disfrutat molt, no és un arxiu. La gent considera que l'arxiu és un contenidor i no és un almacén, no és un magatzem normal de paper. Està molt ben ordenat i molt ben preparat per als usos que té un arxiu en el segle XXI. Jo he treballat a Cinc Carcaixent, jo tinc la plaça de funcionari a Cinc Carcaixent i he conegut totes les fases, tot el procés d'esta casa, d'esta nova instal·lació. Un orgull molt gran, perquè se'l començar el 2009, però abans ja n'hi havia un rum-rum en el carrer de que aquesta casa se va caure, aquesta casa deu de comprar l'Ajuntament, se va comprar, després quin ús li donem, què anem a fer d'ella, a la vegada rehabilitar. Els arxius és un element fonamental en qualsevol poble, perquè és la memòria viva del poble que s'aguarda i, per tant, que aquesta casa, aquesta instal·lació siga la seu de l'arxiu municipal és fantàstic. Clar, Carcaixent té molta història i història que fa referència també a tota la comarca. Per tant, així vindran estudiosos a veure succeïts que passaren en Carcaixent en una època determinada i que ara podran estudiar així i podran extrapolar a altres llocs de la comarca. És molt important. El arxiu és el departament que s'encarrega d'arreplegar tota la documentació que se fa, en aquest cas en una institució, en aquest cas estem parlant de l'Ajuntament, el que fan les diferents oficines, quan passa un temps, després passa a l'arxiu. L'arxiu s'encarrega d'organitzar-ho, classificar-ho, informatitzar-ho i ficar-ho a la disposició de tot el món, tant interna com externa dels ciutadans. Ha sigut un procés llarg, la veritat, però, clar, al ser un edifici tan gran s'ha tingut que fer en diverses fases. L'edifici és molt gran, entonces s'ha utilitzat la part de dins al voltant del pati per a fer l'arxiu en una forma de U i ara falta en diverses fases i ara falta l'última fase, que seria la tercera, en la part de l'edifici original, que és del segle XIX, que se té que rehabilitar i convertir també en un ús públic, també serà de tipus cultural per a tots els ciutadans.
conforme anem arribant en el temps, cada vegada les instal·lacions són més modernes i ara hem gastat els arxius compactos, que són aquests arxius compactos mòbils que se manegen per aprofitar l'espai, però tenim els d'última generació, que són els automàtics. I són una meravella perquè, a part de que aprofiten bé l'espai, donen moltes prestacions i t'asseguren molt bé la conservació. Veïns i visitants podran conèixer de primera mà els tresors que amaga l'arxiu i el paper de la documentació no només en el dia a dia de les administracions, sinó també en la relació entre estes i la ciutadania en general. Així, amb esta inauguració, Carcaixent acomplix el doble objectiu d'ampliar el patrimoni municipal i prestar un millor servei a la població. Bé, i el programa arriba al seu final. Gaudiu d'esta nit, que ja sabeu que és màgica. Espero que els vostres desitjos es complisquen. Només tinc desitjos per a vosaltres també. Per favor, si aneu a la platja, primer consulteu si es pot fer foc, perquè en totes les platges no es pot fer foc. I l'altre desig és que ja que aneu a la platja agafeu una bosseta i tot el fem que podeu produir, poseu-ho a dins i després el llanceu. No deixeu les deixalles per ahir. Bé, passeu una nit molt màgica i ja sabeu, a ser feliços.